Jaume, s'heu estrenat amb victòria en el trofeu Soipecho 25/5. Pensa que n'hi ha un bon equip, no? Sí, tinguem un bon equip, un equip en Montaner que trau unes bales i li ajudem jo i Raül allà al mig, i Raül es acaba com sempre, i hem guanyat un poc més fàcil del que ens esperàvem, no? Però ara els rivals que venen tinguem que tindre-los en compte perquè no són qualsevol cosa. Et sents una miqueta com el pare tenint ahir a Montaner i a Raül tan jovens al costat? No, perquè jo tinc un poc més d'edat, però ells dos estan els dos jugant prou de temps ja entre els grans i ens siguem com si fórem una família, els tres. Després, dona la teua valoració personal de Sebe, un home que ve apretant fort, que ho va fer molt bé en l'individual i que vol assentar-se ahir en la posició de mitger. Sí, Sebe és un jugador amb 16 anys, que és molt jove, i és un jugador que ja està ahí donant la talla en qualsevol partida del dia a dia, i de segur que d'ací un any, 2 anys, està guanyant molt a tots alguna vegada que altra. Enhorabona, gràcies. Gràcies a tu.